I ara el malalt està aturat, està mort, excepte del cap, que l'estigui lligant. ¿Ha pasado algo con el drenaje? Mira, está acodado aquí, Natalia, la venosa. Soc Txell Rodés, infermera perfusionista, i això és Un dia amb mi. Ell és el Marcos, és el meu company, estarem els dos avui a la cirurgia. Té una dilatació des de l'arrel aòrtica i tot l'arc aòrtic i s'ha de canviar. Faran una plàstia de la vàlvula i substituiran tota l'arrel aòrtica i l'arc aòrtic per una pròtesi. Nosaltres portem la bomba d'extracorpòrea, que és la màquina que substitueix la funció del cor i del pulmó durant la cirurgia. Mentre estan operant, el cor està parat, nosaltres donem el suport hemodinàmic i respiratori i està operant. Portem molts anys treballant junts, el Marcos, o què? Fa 4 anys, no? Sí, sí. Som infermers i després s'ha de fer un màster de 2 anys. Ara revisem la història, revisem les proves preoperatòries, ens mirem l'analítica, saber una mica d'on ve i què li passa. Aquesta màquina, la seva funció és substituir la funció pròpiament dita del cor i del pulmó durant la cirurgia cardíaca. Tenim aquest rodet d'aquí que el que fa és donar el cabal cardíac que necessita el malalt en cada moment de la cirurgia. Per tant, aquí el que fa és donar els litres de sang que necessita el cos. Aquesta membrana d'aquí és el que fa la funció de pulmó. Està connectada a un aparell que subministra oxigen i gas anestèsic. Durant la cirurgia és necessari que el cor estigui parat, que es pugui obrir, que es puguin canviar vàlvules, l'aorta, fer bypassos, necessites el cor parat i buit. Per tant, el que et permet aquesta bomba és mantenir-lo així per bastanta estona i que estigui quiet i buit. Com va que s'acaba fent? Una mica per casualitat em van proposar anar a veure una cirurgia cardíaca. Vaig anar i em va encantar. I vaig decidir que volia fer-ho. I aquí estic. Elles són les meves companyes, la Natàlia, la Raquel i la Rocío, i el Guillo, que és el nostre resident de cirurgia cardíaca. I el doctor Cepdi, que és l'anestesista. La Natàlia és la instrumentista i la Raquel i la Rocío són les circulants que estaran avui a la cirurgia. Hola, què tal? Som el doctor Sureda i jo el doctor Rodríguez, del Servei de Cirurgia Cardíaca, i anem a operar un malalt que té un aneurisma d'aorta ascendent i d'arc aòrtic. Patologia complexa d'aorta, perquè s'ha de canviar la irrigació de tot el cos i del cervell. Hem de refredar el cos fins a uns 28 graus, aturar la circulació sistèmica, utilitzar un cor artificial. Bueno, és una cirurgia complexa que nosaltres fem molt sovint, però que té la seva complexitat. I risc. Sí. També. I què tal, Carles? Quant temps porteu treballant junts? Molt temps o què? Mira, des del 2004, mitja vida. Mitja vida, sí. La perfusió és important. Nosaltres, la nostra cirurgia, sense perfusió no existiria cirurgia cardíaca. Sí. Perquè aquí hem de parar, buidar el cor, treballar amb ell, canviar les estructures que s'hagin dilatat o no estiguin en correcte estat, com la vàlvula aòrtica, en aquest cas perd la vàlvula aòrtica, i haurem o bé de canviar-la o intentar reparar-la. I això, sense parar el cor i buidar-lo de sang, no es pot fer. Llavors necessitem un substitut del cor i del pulmó, i realment és aquesta màquina que veiem a la meva esquena. Som dels únics que cobrim tot l'espectre de la cirurgia complexa d'aorta. Venga, le paso 50. Venga, entrando. Vale, a totals. Ara hem entrat en circulació extracorpòrea. La circulació ja la porta la bomba. En aquests moments el cor ja batega en buit i ara clamparem l'aorta i el cor deixarà de bategar. I ja tot el pes de la circulació i de la ventilació serà de la bomba. Guillermo, ¿com lo ves? ¿Paro? Vale, pulgada la cardio. ¿Doy? Venga, doy. Vale, más, más, más. Vale, paro. Doy. ¿Ha pasado algo con el drenaje? Mira, está acodado aquí, Natalia, la venosa. Llena un poquito el ventrículo. Lleno. Lleno, lleno. Vale, vacío, izquierda arriba. Okay.
Sí, sí, lo estoy drenando. Ponte en marcha total. Venga, total. Vale, dale al tronco común. Tronco común, entrando. Vale, ¿cuánto le toca? 2.700. Vale, pues empezamos por 2.000 y ya veremos. Muy bien. Ara veuràs, si mires al monitor, que l'electro va canviant fins que el cor es para. Ara el que estem fent és parar el cor. Hem clampat l'aorta, ja no hi ha curva de pressió i el cor s'està començant a parar. De moment enginyer, ja veurem, més endavant. Què? No vols seguir els passos de la mare? He vist que això de treballar caps de setmana i nits i tot, no... Diu que no li agrada. La professió t'omple? Sí, m'agrada molt. M'agrada molt la meva feina. El que passa que sí que és veritat que a mesura que et vas fent gran, les guàrdies pesen. Però sí que tinc la sort de tenir una feina que m'agrada molt. Amb els companys bé, no? Molt bé. Tenim un equip molt, molt maco, molt jove i amb moltes ganes de fer coses, per tant, bon futur. Què, com va? Bueno, de moment bé, estem intentant preservar la vàlvula aòrtica perquè és un senyor que té un problema de colon i pot tenir tendències a sagnar. Llavors estem intentant preservar la vàlvula aòrtica per evitar l'anticoagulació crònica, que de cara a una segona intervenció digestiva doncs pot ser un problema. I estem col·locant un anell, la vàlvula aòrtica era insuficient, que torni a restablir una mica el que és l'arquitectura valvular. Complicació cap ni una. Hem canviat sobre la marxa el mitjà per arribar al pla, perquè el pla és el mateix, reparar-li la vàlvula i canviar-li l'aorta, això li farem, però com hi ha moltes tècniques, bueno, per això ho fem aquí. Tenim moltes tècniques i sobre la marxa ens anem acomodant per donar-li el millor que pensem que sigui per ell i que li doni el millor resultat. Ara estan parlant fora càmeres de com és la gestió una mica quan les cirurgies van malament o el pacient no surt, com ho portes? No es porta bé, perquè realment quan has estat tot el dematí o tota la nit amb una cirurgia i és complicada i la cirurgia no va bé, realment és un cop dur, perquè sempre intentes fer-ho tot perquè surti bé i perquè tot tiri endavant, no? Per tant, és una cosa a la que no t'acostumes. Pràcticament sempre surt bé. Són molt pocs els casos i normalment són casos que l'única sortida que tenen és la cirurgia. Per tant, l'habitual no és que passin coses, l'habitual és que vagi bé i que tot es solucioni. Hi ha malalts que toquen més que altres, no? Pel que sigui, per les circumstàncies personals seves o teves o el moment en el que estàs. Sí que és veritat que a vegades et quedes tocat. Rafa, cuando me digas, paro. El izquierdo más suave. Izquierdo más suave. Pues venga, parada circulatoria, por favor. Vale, paro. Fuerte el azul. Fuerte l'azul. Ara hem fet la parada circulatòria. Ara estem recirculant el que seria el circuit, ja no li arriba sang. I ara en breu començarem a fer la perfusió cerebral per mantenir el cervell en circulació tota l'estona. En el moment que fas la parada circulatòria, deixes de perfondre tot el cos. Per tant, en aquests moments no té circulació de cap tipus. Llavors el que es fa és fer una perfusió selectiva a través de troncs supraòrtics per perfondre només el cervell, que és la part que tolera pitjor la isquèmia. Aquí, aquesta curva, havia baixat un punt en el moment de la parada circulatòria i ara, amb la perfusió cerebral, com veieu, s'ha recuperat. Estem monitoritzant el cervell. Ara estem acabant de fer la sutura de l'arc distal i això significarà que si aquesta sutura ha quedat bé, la comprovem, evidentment, i un cop comprovada, si això funciona, ja comencem a escalfar el pacient i ja acabem les sutures que queden. Aquesta és una miqueta la més important perquè és la menys accessible i que ens obliga a fer una parada circulatòria, el que vol dir que ara el malalt està aturat, està mort, excepte del cap, que l'estem irrigant. Llavors això, com menys duri, millor, perquè li pot fer mal, perquè no li faci mal, hem hagut de baixar la seva temperatura a 28 graus. La cirurgia d'avui és una mica una cirurgia curativa, no? Sí, sí, sí. El que està trencat, que és la seva aorta, li substituïm per una pròtesi. D'aquesta manera ja la nova aorta, aquesta no fallarà. Molt bé. Cuando me digas, ya, pa dentro. Bomba, bomba, subiendo. Muy bien.
Súper fuerte el azul. A tope. Bomba en marcha. Bomba en marcha. Vale. Más flujo, arriba. Vale, antibiótico pasar, tracción pasar. Paro la bomba. Sí, ara estic a totals, eh? Vinga, pugem. Vale, bajo. Paro bomba. Vale, arriba. Molt bé. Molt bé, azul. Azul a 20. Ara tenim el cor bategant, l'estem acabant d'escalfar, per tant, ja estaríem preparant-nos per poder sortir de circulació extracorpòrea. Ha anat tot bé, molt ràpid, sí, són uns cracs. De moment portem 3 hores i quart de bomba, però molt bé, ha anat molt bé. Tu em podries omplir una mica el cor? Només per valorar la vàlvula un moment, eh? I... Ja, mira, així, però mira, així queda la vàlvula. Perfecte, la vàlvula òrtica. Ves, és mínim el que hi ha central i ja està. Central per fora. Molt bé. Molt bé, lleno. Molt bé. Al 50 te aguantes. Vale. Está vacío, por eso. Al 25. Vale, pues espera, primero llenamos. Vale, lo llenamos. Ara estem omplint el cor perquè torni a agafar el pes de la circulació, torni a fer curva de tensió i que sigui capaç de tornar a tenir la seva funció normal. Per tant, anestèsia ja ventila, ja respira i ara nosaltres l'estem ajudant una mica a que aquest cor torni a estar en ple rendiment. Estoy prácticamente fuera. Sí, sí, estàs molt bé. Salgo? Vinga, fora de bomba. Ara ja estem fora de bomba, ara ja és el propi cor el que funciona i el que porta la circulació. Ara li estem retornant la sang que ha quedat aquí per aprofitar-la bé tota. Sí. I ara estem comprovant que la reparació de la vàlvula no té cap tipus de problema i que podem seguir amb la sortida de la bomba. Ha quedat molt bé, eh? Està un poquito hiperdinàmic, però és normal. Estem molt contents. La vàlvula l'hem aconseguit reparar i hem canviat l'arc aòrtic, l'arc ascendent. No hem tingut cap problema, estem ja escalfats i el cor ja funciona, els pulmons, ja tot funciona bé. El més important ha sigut ràpid i bé. Ara ja hem arribat a la UPCC, la unitat de postoperats de cardíaca, i ara estarà 24 hores i tot va com ha d'anar fins que l'extubin i es desperti i llavors ja l'evolució postoperatòria. M'ho he passat millor del que m'esperava, m'ha agradat l'experiència. Espero que us hagi agradat i així ja coneixeu una mica més de la feina que fem els perfusionistes a la cirurgia cardíaca. Adeu, fins una altra.